Benvinguts, ens trobem ací per entrevistar a l'exalcaldessa Alicia Hervás sobre l'ocorregut a l'últim ple i algunes preguntes més que volem plantejar-li des de la seva televisió. Quina va ser la teva opinió sobre el que va ocórrer a l'últim ple? La meva opinió? Bueno, que això no haurà tingut que eixir en un ple perquè lo normal és que quan un alcalde creu que existeix una irregularitat, abans de denunciar a esta persona, al senyor Magraner, davant del jutjat, lo normal és obrir una comissió d'investigació, plantejar tots els dubtes que puguen haver. Si alguns dubtes estan relacionats en legislatures anteriors, pues els que estàvem allí, els que ara formen part de la corporació, hem estat d'alcaldes i alcaldesses en la legislatura anterior i qualsevol dubte l'haurem pogut aclarir, i en cas de tindre que citar alguna persona més o convocar a algun empresari per aclarar les coses, pues no haver hagut cap problema en haver-lo citat i haver parlat a la comissió abans de prendre la decisió d'anar al jutjat. Lo normal en una comissió d'investigació és recabar tota la informació, no quedar-se només en el que va fer el senyor alcalde, que és dir, existeix una irregularitat i ja està, i ja res més. I damunt no saber-nos contestar absolutament res, perquè no va contestar absolutament res en el ple. Perquè si hi té algun dubte o pensa que ha hagut malversació de fons públics o que ha desaparegut material públic, lo normal és que sàpia de què estem parlant. I li van preguntar clarament a quin cost tenia això. O sigui, si havia hagut un desfalc, de quants diners estàvem parlant? Perquè a fetge d'avui no ho ha sabut dir. I no sabem exactament de quants diners estàvem parlant. Jo m'imagine que si això està en mans del jutjat, se podrà aclarir o que mos donarà la documentació i podrem aclarir-ho. Espere, però pense que ha sigut una decisió totalment desacertada i desproporcionada. I un ajuntament té que estar per damunt d'això i sobretot un alcalde el que no pot fer és utilitzar l'Ajuntament per a vengances, creguem que són vengances personals o manies o qualsevol cosa. L'Ajuntament té que estar per damunt d'aixes manies i d'aixes qüestions personals o particulars. Quines conseqüències pot dur a l'Ajuntament o al mateix temps al poble que el xuí no fora favorable a lo que diu l'alcalde? Pues si el xuí no és favorable, lo normal serà que tinguin que pagar procurador, advocats i tots els costos del que costa un xuí, que això no sabem quants diners són ara, però ho sabrem, perquè en definitiva, si ho ha de pagar l'Ajuntament, ho sabrem, i pues això, pues que un arrebato del senyor alcalde, pues que el tinguin que pagar entre tots, quan és algo que si tenia algun dubte l'haurem pogut aclarir. Quina va ser la teva reacció quan et van comunicar que tindries que anar a declarar al jutjat? No, la meva reacció no ha sigut mala perquè jo tinc que anar al jutjat a declarar. La meva reacció és totalment d'indignació quan jo sé que l'Ajuntament del meu poble, en el que jo estic de regidora, ha sigut capaç de denunciar una persona. Això és el que no té sentit. Que l'alcalde, en una minoria, perquè està en superminoria, és que inclús tenim majoria absoluta, aquestes qüestions, que és la primera vegada en la història de la democràcia que passen, aquestes qüestions haurem tingut que parlar en una reunió de regidors. Però un alcalde no pot prendre la decisió de denunciar a un veí quan ell representa tot el poble. És que en definitiva és que estem allí, les 11 persones que estem allí representem la voluntat de tots els sollaners, i jo crec que la majoria no volem portar al juzgat a una persona. Estic indignat, però no per tindre que anar a declarar, que a mi no m'importa anar a declarar per ningú en aquest cas, perquè tu vas i dius la veritat i punt, però el que m'indigna és que siga capaç de denunciar a una persona que ha fet tanta faena per a l'Ajuntament i a més ha fet faena d'una manera gratuïta i altruista, que siga capaç de tirar-lo al jutjat. Això és el que m'indigna. Sobre l'expedient al policia municipal, l'alcalde vos va aclarir els dubtes que l'oposició tenia o seguiu igual? Igual. L'alcalde es pensa, no sé si és que se pensa que és la primera vegada que existeix alcalde en este poble, perquè dona la impressió de que sí,
però en legislatures anteriors sí que s'ha intentat obrir expedients disciplinaris perquè ha hagut un informe d'un superior, en aquest cas del cap de la policia, ha fet algun informe i aquests informes no han tirat endavant. Lo normal és que ho consulten l'alcalde i l'alcalde li dona la seva opinió. I si en aquest cas l'alcalde no és favorable a obrir un expedient, aquest expedient no s'obri. Lo normal és que se retire l'informe i punto. I jo tinc constància de que quan Gaspar, en Glòria estiga, va ser alcalde, li presentaren un expedient, uno per lo menos perquè estava jo davant quan el presentaren i el van retirar. Quan jo estava d'alcaldessa me presentaren 2 informes per obrir expedient disciplinari i no se'n va obrir cap. I en l'època de Benito m'imagino que també, perquè el senyor Benito també ha dit que li presentaren un expedient i tampoc el va obrir. I resulta que el senyor alcalde, vespres de les properes eleccions, obri un expedient a una persona que no tenen ni el detall d'informar-lo, que aquesta persona s'entera, este agent en concret, s'entera de que li han obert un expedient perquè li porten la resolució a casa, com si fos un estrany, després de més de 25 anys treballant per a l'Ajuntament, resulta que no se mereix ni que el citen, ni que l'alcalde el cride per veure què ha aparegut, què li sembla, o què és el que ha passat, o que se preocupe per saber les 2 versions. No, senyor. O sigui, li obren un expedient, li envien la citació a casa i punto. I ja està. I aquesta és la manera d'actuar. I el senyor alcalde, preguntat en el ple, l'únic que contesta és que és un informe que ha elevat el cap de la policia. I ja està. Com si ell no tinguera res a veure. Increïble. Però cierto. Tots els partits que conformeu l'oposició teniu un consens a l'hora de decidir coses com les del Xui? Home, és que n'hi ha qüestions que en moltes legislatures, el que és per interès general, s'han decidit per unanimitat i no ha passat res. I el que no s'entén és que qüestions tan greus que impliquen a persones que han estat relacionades en l'Ajuntament, el senyor alcalde no se digna a preguntar. És que encara no m'ho acaba de creure. No m'acaba de creure el que està passant en aquest Ajuntament. Això és... Pues no sé si és que més característic de l'època de la dictadura, que no se preguntava res a ningú i cada un feia, jo què sé, i l'alcalde feia el que volia i no n'hi havia normes. No, és que no m'ho explique, no té sentit el que està passant. Es podria dir que l'alcalde vos té un poc fora de xoc a l'oposició. No, l'alcalde es pensa que és el cap de ordeno i mando i que no n'hi ha res més només que ell. I que els demés sobrem. Només que existeix ell i ell creu que pot portar tot el poble i que té la veritat absoluta. I que les normes de l'administració pública jo crec que les desconeix i no se preocupa en absolut per preguntar-les. Certament l'oposició també podria controlar un poc el que fa aquest alcalde perquè governa en minoria. Sí, nosaltres, l'oposició pot preguntar en els plenos, pot preguntar i demanar resolucions, que per això les tenim, però les decisions les pren l'alcalde i en aquest cas ell té la responsabilitat de decidir, però les seues decisions haurien d'estar consensuades per l'interès general. El que passa que això no ho fa i l'oposició li queda altra opció, que és presentar una moció de censura, qüestió que és inviable després d'eleccions. Ara qui té la paraula és el poble. Les properes eleccions, si volen tindre un alcalde que va a la d'ell i que no consulta res en minoria, doncs això ja el poble decidirà. De cara a les eleccions de maig, com veus la situació? No ho sé, perquè encara, a veure, de moment encara no sabem ni quins són els candidats ni quines són les llistes. Entonces, en un poble que ens coneguem tots, la qüestió pot variar molt de fa 4 anys a ara. Jo tampoc, no sé, l'únic que espero en el meu ajuntament i en el meu poble és que estiga qui estiga demostre tindre sentit comú i que vele per l'interès general i que no faci qüestions com aquestes d'una utilització totalment particular de l'Ajuntament. Creus que les noves forces com Podem o Espanya 2000 tenen alguna opció en l'Ajuntament de cara a les pròximes eleccions? No ho sé. Sincerament és que tampoc m'he parat, és el mateix que estem parlant. Jo tampoc sé qui va de cap de llista de Podemos o d'Espanya 2000 o qui forma part d'aquestes candidatures. Quan ho sapiem, doncs veurem. No sé, és molt precipitat parlar ara. Bé, doncs moltes gràcies per l'entrevista.